Ara fem un vídeo. Ah, ara estàs fent el vídeo? Sí. Doncs el vídeo el pengem a YouTube. Jo també esperava que tenies el quadre vídeo. Que veuràs, ho podràs fer més bé des d'allà. Sí, perquè ell ja ha fet així. No, no, passi, passi. Ai, ara és el quadre aquí. I ara jo te'n putxo i calça l'aigua. Tan puc, jo dic que es pentejo. A Lleida es pentejo. Ostres, en Puigà... Els tons són guapos, els colors que ha ficat. En Puigà. Els dorats i blaus. És molt guapo. És d'una espenta. Si fos una espenta, es pentejo. El blau cel, el blau del mar i després... Ui, està marxant la pintura, eh? Està marxant. Ah, tampoc és final. Me parece que es blau com el fondo. Està xan... Està difuminat. Ah, no, està llançant. Bravo! Ja ho sabeu, a veure, això és molt difícil. Sí, són les roques d'aquí terra. Va, ha estat aquí el tros. Què ens farà? Que li costa sortir, no? Et sortirà... Ja, la pel·lícula.